Hola, me llamo Emma y estoy haciendo el curso de estética de Barcelona Activa. Yo aquí los recomiendo porque los profesores son fenomenales y estoy haciendo de momento maquillaje, diseño de cejas, manicura, semipermanente, de todo. Y esta experiencia yo la recomiendo porque es fenomenal. Adiós. Hola, soc en Xavi, estic en un curs de Barcelona Activa, en el qual estic estudiant hostaleria, a ser cambrer. Això tenim a buscar treball, a enfocar-te més a tema hostaleria. Jo ho recomanaria a la gent perquè vulgui treballar, que vulgui formar-se més, en hostaleria, està clar. I bueno, per fer més pràctiques, tema hotels, tocar una miqueta ja el que seria el món laboral i res més, apunta-t'hi. Hola, sóc l'Helena. I jo sóc l'Àlex. Som estudiants de Front-End Developer dins del programa Joves IT Academy de Barcelona Activa. Estem estudiant programació front-end i l'experiència està sent molt pràctica i molt positiva. Treballem per projectes, tenim professors molt qualificats dins de l'àrea tecnològica i a més realitzem visites a empreses per conèixer el sector i per poder anar fent contactes. Així que ja sabeu, si us agrada la programació front-end i és la vostra vocació, aquest és el vostre curs. Adéu!